Amb aquesta ja en són tres. El que aquests dies trobem a la façana de davant de l'església de Cardedeu fa referència a la tercera pintada que s'ha fet en poc menys d'un any. Fa uns mesos en vam veure una a la façana de darrere i una altra a la capella de Sant Corneli, sobre la lona d'una exposició que va cobrir-la durant alguns mesos. Segons el mossèn de Cardedeu, sembla que cap altra institució del poble havia rebut tants actes d'aquest tipus. A més, va dir que aquestes pintades apunten a una falta de respecte cap a la religió. Per altra banda, el mossèn Jordana va afirmar que la pintada actual no el molesta, ja que no parla malament d'ells en concret, sinó que es tracta d'una crítica més dirigida a la societat. Per aquest motiu, va comentar que la deixaria aproximadament un mes a la façana. Podem dir, doncs, que des de l'església de Cardedeu no es critica durament aquest gest, però es diu una vegada més que la nostra és una societat que cada vegada tolera menys la religió, que apunta a un laïcisme cada cop més marcat.